Jo recordo una pacient que ens van traslladar, crec que era de Manresa, una senyora gran. La setmana abans s'havia mort el seu marit de Covid i com que ella no volia continuar vivint, es va quedar a casa seva i no va consultar i va anar empitjorant. Després ens la van traslladar a nosaltres. Jo, com que sóc traumatòloga, sempre en el meu torn de nit m'intentaven deixar els pacients que eren menys complexes a nivell mèdic dintre de la gravetat i, bueno, és una mica el reflexe del que ens ha passat tots, no? O sigui, reflexava la soledat d'una persona que té el marit que s'ha mort i que no vol continuar vivint i s'han abandonat. I jo crec que una de les coses que ha passat amb el Covid és que tota aquesta gent han estat molt sols, no? I això és una mica el que marcava. Després, bueno, intentava dintre de les meves possibilitats, doncs anaves passant sempre per davant del box, intentant riure amb els ulls, només amb la mascareta i així, i aquesta senyora se'n va sortir, però la gent està molt sola.